me toca moderar i coordinar la taula de cohesió social i llengües. Vull agrair en primer lloc a l'organització del col·loqui Eloís la possibilitat de participar-hi i de coordinar aquesta taula, i vull agrair també als membres que formaran part d'aquesta taula per haver acceptat la invitació del col·loqui i per tindre disponibilitat un dissabte al matí d'estar aquí en tots nosaltres compartint els seus coneixements i les seves visions del món. Jo faré una introducció molt breu al principi de cada un dels membres de la taula. Els hem proposat com a repte a cada un que ens parlen des de la seva expertesa, des del seu punt de vista, dels reptes i les amenaces i oportunitats que la societat actual i el moment actual té des del punt de vista d'aquesta cohesió social i de les llengües, pensant i sabent que som un món molt canviant, que els moviments de persones cada vegada són més habituals i cada vegada n'hi ha més, i cada vegada hi ha més mescla i més interacció entre cultures, llengües, religions i percepcions de la vida i del món, i tenint en compte aquest entorn cada vegada més complex, veurem com cada un d'ells ens aproxima al que ells creuen que són les coses que hem de tindre en compte i com aquestes les podríem abordar des d'una perspectiva educativa. Començo presentant, teniu els noms davant, com hi ha molta gent, ho podem seguir així. Començo presentant a l'Anna Cabré, que és catedràtica de Geografia Humana de la Universitat Autònoma de Barcelona, experta en demografia, i ha estat directora del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma, experta en Geografia Humana i en moviments migratoris a Catalunya. Martí Teixidor és president de la Societat Catalana de Pedagogia, inspirador i expert de la recerca Fem Escola Plurilingüe. La Neus Lorenzo és professora d'anglès, inspectora, experta en tecnologies aplicades a l'educació i en projectes internacionals i actualment subdirectora general de Transformació Educativa. Daniel Casany, professor titular d'anàlisi del discurs de la Universitat Pompeu Fabra, investigador en ensenyament i aprenentatge de llengües, sobretot en l'àmbit de la lectura, l'escriptura i la cultura escrita. El francès Xavier Vila Moreno és professor titular de la Universitat de Barcelona, expert en recerca i coneixement d'usos i comportaments lingüístics en societats plurilingües, i la Mariona Casas de Seubres és professora de didàctica de la llengua als graus de mestre de la UBIC i membre del grup de recerca Educació, Llenguatge i Literatura, GRELL, de la mateixa universitat, on actualment és coordinadora del doble grau en Educació Infantil i Primària. Moltes gràcies de nou a tots per estar aquí, per participar, i a mi em tocarà la feina esta menys grata de controlar-vos el temps. Tindreu 10 minuts exactes, fico el cronòmetre, i com els programes de televisió, quan donen prèmits, sortirà el timbre quan s'han acabat els 10 minuts i llavors vos prendré l'ús de la paraula. Moltes gràcies a tots i gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, bon dia, i gràcies per aquesta invitació. Per mi, cada invitació, el que més m'interessa en primer lloc és el títol, quin títol li heu posat, perquè per mi sempre és una font d'inspiració i fa que mai dues intervencions no siguin iguals. El vostre títol, Cohesió social i llengües, m'ha resultat particularment inspirador, inclús crec que em podré treure alguna guia per la meva pròpia actuació com a ciutadana normal. M'ha agradat el tema llengües, és que es pot dir cohesió social i llengües, diu cohesió social i llengües. I això m'ha fet afegir un altre vessant a la idea que vaig sostenir fa poc temps en la lliçó inaugural aquí a l'Institut d'Estudis Catalans, en la que parlava del català, de la llengua, com una eina, com un instrument de cohesió social que permet al nouvingut afirmar la seva pertinença sense que ningú això li pugui impedir. Per tant, deixeu-me, ara, avui, veuré quin és el paper del castellà, per exemple, en la cohesió social, si és que en té. I això no és el que no havia pensat l'altre dia, no? M'ha fet veure que hi ha com una doble, un doble propòsit
que a vegades és contradictori, entre afirmació de la identitat i inclusió i comunicació. I que en aquesta doble vessant ens movem utilitzant dos idiomes que són omnipresents. Però, com que sóc demògrafa, deixeu-me esperar que no em passi, que comenci molt breument, només amb unes poques xifres, que diuen que el cas de Catalunya és una cosa poc freqüent. Jo vaig estudiar l'evolució de la població catalana al segle XX i puc dir, que i principis del XXI ara, que l'any 1900 érem 2 milions d'habitants, el 1960 érem 4 milions, el 1980 érem 6 milions, vam ser 6 milions durant 20 anys, era quasi una constant, i de sobte som 7 milions i mig des de 2008. Sense migracions ni d'entrada ni de sortida durant el segle XX, penseu que també van haver sortides, sobretot després de la guerra i tal, sense migracions ni d'entrada ni de sortida, ara seríem uns 2 milions i mig. Per tant, la diferència entre els 2 milions i mig que fórem i els 7 milions i mig que som són els fruits directes i indirectes de la immigració a Catalunya. Quan dic directes i indirectes no vol dir que dues terceres parts són gent nascuts fora de Catalunya. De fet, mai hi ha hagut més d'una tercera part de nascuts a fora de Catalunya en tres moments, que van ser el 1931, 1976 i ara el 2008. Són els moments que hi ha hagut el màxim de població nascuda fora, però mai no ha passat de la tercera part. Aquestes dues terceres parts de població que s'expliquen per les migracions del segle XX i XXI són des del 100% dels nascuts fora, més la meitat dels que tenen un pare nascut fora, més la quarta part dels que en tenen un avi, més les tres quartes parts dels que tenen tres avis, aneu sumant, i acaben fins i tot besavis, sumant totes aquestes fraccions, això dona dues terceres parts de la població. Però això no vol dir que hi ha dues terceres parts de gent que no són d'aquí. Un altre element demogràfic, generalment poc contrastat, és la freqüència dels matrimonis entre persones, que per simplificar podríem dir de soc arrel, i persones nouvingudes, amb unes proporcions que, segons el meu parer, tot i que no tinc un estudi que ho pugui allò confirmar, és que aquesta heterogàmia va molt més enllà del que es podria explicar tenint en compte la segregació espacial, social, de llocs de treball, tenint en compte que les possibilitats de trobar-se no són les mateixes, quasi a mi em donaria per parlar d'una preferència per l'altre, tant per una banda com per l'altra, perquè per casar-se cal ser dos. Això vol dir que si contem que dues terceres parts de la població no serien aquí sense la immigració i que a sobre estan tots casats i fillats entre ells, vol dir que una part important de la població catalana parla en família en castellà, no forçosament com a llengua habitual, perquè aquest és l'altre punt que vull tocar, perquè és la llengua habitual, jo crec que no hi ha una llengua habitual, depèn del dia, l'hora, si és el cap de setmana, si és el dia, si és l'estiu, si és l'hivern, però qui no té una àvia, un tiet, qui no ha parlat castellà en família mai? Sí, amb la qual cosa passa que això dona aquesta situació en què parlar de parlants d'una cosa i de l'altra, a mi em sembla que en aquest moment no és útil com a concepte. Perquè la immensa majoria de la població que té algun lligam amb el català parlen, són completament bilingües i no ho són només perquè ho aprenen a l'escola, al carrer o a la televisió, sinó perquè molts ho tenen al seu àmbit social o familiar. En canvi, sí que es pot dir de les famílies monolingües en castellà, que normalment solen ser a la primera generació, ara avui ja tenim les monolingües amb altres idiomes estrangers, no? Vull dir, de fora. Bé, el tema és
La meva idea és que com es pot explicar la gran paradoxa de la gran singularitat de Catalunya? És com es pot explicar si a cada generació, aproximadament prop de la meitat de les persones, s'incorporen per immigració al llarg de la seva vida, o sigui que arribats als 70 anys, a quasi totes les generacions del segle XX, ens trobem que prop de la meitat dels components no hi van néixer, sinó que han anat arribant. I si això passa a cada generació, com pot ser que la identitat catalana, l'idioma català, que és minoritari, que competeix amb un idioma que té centenars de milions de parlants en el món, que és un idioma oficial de Nacions Unides, que és una llengua per defecte pura, com pot ser que el català no sols s'hagi mantingut, sinó que en parlants, en nombre de parlants, s'ha estès molt més enllà del que la nostra dinàmica demogràfica ens hauria permès. Si només fóssim 2,5 milions, encara que el 100% parlessin català, serien menys dels que parlen català actualment, per no dir dels que es poden parlar en català. Com pot ser que això s'hagi mantingut? S'ha mantingut perquè té algun tipus d'avantatge. L'avantatge, per mi, clara, i no m'hi puc estendre, que té, és precisament el poder afirmar la pertinença amb un indicador que és un indicador suau, perquè no implica, no és com canviar de religió, que has de postatar i només en pots tenir una. No, les llengües es poden combinar i ets tu i les teves circumstàncies que fa que en cada moment escollis una cosa o l'altra. Aquí vaig parlar sobretot de la gent que afirma la seva catalanitat i a vegades en contextes hostils, esforçant-se a parlar en català, encara que li costi, encara que la gent li parli en castellà perquè no té bon accent, perquè no sé què, per dir, escolti, que jo sóc d'aquí, jo tinc dret, i és una afirmació de drets. Però després tenim l'altre, que potser encara és més majoritari, perquè tot de gent que podríem parlar en català, parlem en castellà en moltíssimes ocasions. I aquí crec que hi ha, si l'ús del català és una afirmació d'identitat pels que en són d'origen i sobretot pels que no en són, l'ús del castellà normalment és molt complexa perquè hi ha molta imposició, hi ha molt, això no, jo em nego a parlar amb el Siri aquest del telèfon mentre parli en castellà. Bueno, si em reconeix la veu i perquè em reconeixi la veu li haig de parlar en castellà, doncs gràcies, no m'interessa. No? Clar. Llavors, hi ha la part de la imposició del castellà, això ja ens ho sabem, però la part que no és de cortesia, sinó és de prioritat a la comunicació. I jo diria més d'inclusió, de tenir cura de la cohesió. A l'utilitzar el castellà amb gent que clarament són monolingües, ja, això ja està? Un minut, eh? Això és un... Vale. Bé, per tant... Jo diria que l'ús del castellà més enllà del que seria normal pels catalanoparlants habituals és clarament, en la majoria de casos, un element de cohesió social, però el manteniment i l'afirmació del català perquè pugui ser utilitzat per tothom que en vulgui com afirmació de pertinència és un altre element de cohesió. Per tant, la meva idea i la meva proposta, i aquí acabo, i això no diré res nou, és deixem de considerar que hi ha parlants d'això i d'allò, perquè quasi tots, molts, són parlants de tot i uns altres ho podrien ser, sinó diem que el català és la llengua del país. Els Països Baixos, pràcticament el 100% de la població parla anglès, i una bona part el parla molt bé. No els hi sortia més a compte fer-se anglòfons que en Austràlia i abandonar un idioma que no l'entén ningú excepte els flamencs? No se'ls hi acudiria pas, perquè és la seva, és la llengua, és la seva identitat. I és més, els que es volen fer nacionals del país, els que es volen naturalitzar, han de mostrar que el coneixen. Per tant, això vol dir... Ja estic. Que només que cuidem tots els aspectes institucionals de presència, d'això, cuidem-ho tot i deixem que la gent parli el que vulgui. Però les institucions no. I com a usuaris sapiguem distingir
entre aquell que ens deu un servei, per exemple, el comerç, o aquell veí o altre, en qui simplement volem comunicar. Gràcies. Bon dia a tothom i moltes gràcies per la invitació. El mes de gener van morir al Caucas dues senyores que tenien uns 118-120 anys, les dues senyores aparentment més grans del món, i m'agrada recordar aquestes dues persones perquè ens permeten veure la rapidesa en què ha canviat el món al llarg de la vida d'aquestes senyores que van viure quan encara hi havia els SARS. Aquestes senyores allà, però la situació era molt semblant aquí, van néixer en una societat que era entre preindustrial o industrial primerenca, en què la vida de la gent estava condicionada essencialment per l'oralitat en l'ús de les varietats locals. Això vol dir que l'any 1900 el 50% de la població de Barcelona era analfabeta i la gran majoria de la població de Barcelona crec que es pot afirmar que no sabia parlar castellà i, de fet, un percentatge que no sabem quin és no l'entenia. No l'entenia en absolut. I us puc donar anècdotes divertides de confusions bàsiques de l'any 1920-1930 de gent que no entenia el castellà. La societat industrial madura, que es van establint al llarg del segle XX, va canviar aquesta situació. Havia començat a canviar abans, prèviament, amb l'arribada dels estats de base nacional i no de base absolutista. I va donar una força molt important, un pes molt important al que en francès en diuen la llengua legítima, la llengua de l'Estat, la llengua de les administracions. Tot progrés social passava per la llengua de l'Estat, per la llengua de les administracions. Això vol dir que, per exemple, a França, que és capdavantera en la creació d'aquest Estat, a vegades es diu que és una monarquia en forma republicana i a vegades es diu que és un país comunista pel pes que té l'Estat en règim democràtic, a França es va produir una hecatomba de les llengües tradicionals perquè la força de l'Estat va aconseguir que tothom entengués, es fiqués al cervell, que l'única llengua que servia per alguna cosa era la llengua de l'Estat. I això era el missatge que transmetia l'Estat, però també el transmetia el capellà, també el transmetia el cap de la fàbrica, el transmetia tothom. I per tant, sobretot, després de la Segona Guerra Mundial, hi ha el que en diem el trencament de la transmissió lingüística intergeneracional. I pràcticament tots els pares que no parlaven francès es posen a parlar en francès. És relativament recent, és pels vols de l'any 45 quan es produeix. Estem en una situació diferent, una societat, la societat informacional, amb un pes creixent del multimèdia, un món en què essencialment què ha canviat? Han canviat, per una banda, que els estats no tenen la força que tenien per vendre el seu producte, la idea de amb el francès com a única llengua o amb el castellà com a única llengua o amb l'italià com a única llengua ho podràs aconseguir tot, s'ha engrunat, perquè per dalt sabem que necessitem altres llengües, fora dels anglòfons, i per baix les tecnologies permeten més l'expressió de les individualitats. Penseu en la televisió del franquisme. La televisió del franquisme només se sentia, per descomptat, castellà i només se sentia un accent. Era un castellà estàndard i la gent no hi accedia. La situació d'ara mateix és força diferent. Hi ha més presència de més llengües, les tenim al mòbil. Aquesta diversitat actual ens posa tota una sèrie de reptes perquè les llengües estatals continuen tenint un pes molt important, però no és tan clar per als usuaris que sigui important aprendre aquestes llengües estatals. I qui dic llengües estatals, vull dir llengües oficials. Hi ha gent que pot optar per dir no, jo faig el salt directament de la varietat local a l'anglès i mira, i m'estalvio la del mig. O hi ha gent que diu jo vull poder-me moure arreu del món i en tinc prou amb l'anglès. I hi ha gent que diu, jo vull tornar al món antic, al món de fa 40 anys, i vull poder viure en monolingüe en castellà a Barcelona com si estigués a Albacete. Per tant, tenim una situació nova, diferent. Deixeu-me que faci una reflexió sobre què ha passat amb el català, ja que s'ha posat el tema damunt de la taula. El cas del català a l'Estat espanyol difereix del cas del francès en un element central, entenc jo, i és que l'Estat no ha tingut la força, no hi ha hagut una alineació de totes les institucions, probablement perquè l'economia
francesa està molt més centrada en París, mentre que l'economia catalana no ha de pes històricament de Madrid. Ja fan el possible perquè sigui així, però Catalunya ha tingut una dinàmica econòmica suficient per fer què? Per fer que els catalanoparlants no hagin abandonat la seva llengua i l'hagin continuat transmetent als seus fills, que un percentatge de castellanoparlants hagin adoptat el català com a llengua familiar, poc, però en còmput global, però significatiu, cosa que fa que avui dia doncs el català hagi, perdó, en un context de minorits de migracions, això ha conduït a la situació actual en què el català està demogràficament minoritzat, ha passat a ser la llengua d'identificació del 36% de la població, per més que hi hagi un 50% de la gent que diu que sap parlar bé i fins a un 80% que diu que la sap parlar que diu que la sap parlar en condicions de dir sí o no. Aleshores, algunes preguntes de cara als sistemes educatius. Mireu, el repte que tenim ara mateix a les societats contemporànies és equilibrar dues necessitats, la de la mobilitat i la de la inclusió. La de la mobilitat és que tots nosaltres volem moure'ns, ens agrada viatjar i molts de nosaltres doncs anem a fer, o nosaltres o els nostres fills volen fer un Erasmus, se'n van a treballar una temporada i volem poder moure'ns i dels milers de llengües que hi ha al món en podem aprendre una quantitat relativament limitada. Per tant, la mobilitat afavoreix l'existència de llengües franques i jo crec que és important que arribem a alguna mena de pacte global d'espècie en què aquesta mobilitat tingui un cert reflex de dir, mira, doncs jo sé que si me'n vaig a Nova Zelanda o me'n vaig a Mongòlia, aquesta comunicació per als passavolants, i crec que és una categoria que hem d'incorporar, la dels passavolants, tindran un paquet de drets i deures lingüístics, un paquet de drets i deures, i això és importantíssim en sociolingüística, que fan que diu, jo entenc que si vaig a Ulaanbaatar i m'atropella un camió i em porten a l'hospital, hi haurà d'haver alguna manera perquè pugui comunicar-me, i això passa de moment per llengües franques, amb algú de l'hospital que m'atengui. I si això és vàlid a Ulaanbaatar, és vàlid a Lagos i hauria de ser vàlid també a Barcelona. Per tant, els passavolants, la gent que serem els mòbils durant un període de la nostra vida, hem de tenir un paquet de drets i deures que ens permeti viure raonablement bé en aquest període. Crec que és important que introduïm una altra categoria en la nostra concepció de la ciutadania, que és la categoria dels arrelats. És a dir, la gent que diu, jo vull formar part de l'equip local, i per formar part de l'equip local, el paquet de drets i deures lingüístics ha de ser un altre. És a dir, i ho posaré amb un exemple molt, molt clar. Un senyor alemany que ve a viure a Barcelona i té un accident i el porten a l'hospital, ha de poder ser atès, d'acord? En les millors condicions possibles. Evidentment, no serà com a casa seva, però hi ha d'haver una situació, i això inclou la comunicació. I ara mateix l'anglès és la llengua que ens permet més aquesta funció de llengua franca. Ara, un senyor alemany que ve a viure a Barcelona no ha de tenir el dret d'anar a la reunió de veïns quan es compra una casa i dir, senyors, aquesta reunió s'ha de fer en llengua franca perquè és que jo m'he comprat una casa aquí i jo no l'entenc, la llengua del país. Enteneu la diferència? Hi ha els passavolants i els arrelats. Podem canviar les etiquetes. Però crec que és fonamental per un pacte de ciutadania mundial. Si jugues a una lliga, tens uns drets i deures. Si jugues a l'altra lliga, tens un altre paquet de drets i deures. Quin és el problema que tenim ara mateix a Catalunya? El problema és que l'Estat, i no només l'Estat, sinó que el grup, bona part del grup lingüístic majoritari de l'Estat espanyol, considera que la llengua local a Catalunya és el castellà. I considera que s'ha de poder viure a Catalunya com si el castellà fos la llengua local, cosa que vol dir que els aborígens haurien d'adaptar-se a la llengua de preferència dels parlants de la llengua local. Enteneu? Aquest és el problema real, aquest és el repte. El català forma part del paquet de drets i deures de la integració, sí o no? És a dir, a una reunió de la llar d'infants, algú pot aixecar la mà i dir, miri, jo sóc de Càceres i per tant vull que tothom parli en castellà perquè a mi em surt a compte no aprendre, no vull perdre aquest temps, no vull aprendre la llengua local. Si acceptem aquest pacte, si acceptem el fet que es pot aixecar el dit i dir no podeu parlar en català a Catalunya perquè jo crec que tinc el dret que vosaltres canvieu de llengua, si acceptem aquest pacte, el català té una opció, una mica l'apuntava la professora Cabré,
però no en treia totes les conseqüències, que és que en comptes de ser una llengua societària que permet viure a la societat catalana, passa a ser una llengua comunitària, la llengua dels aborígens o dels descendents dels aborígens. Això, anant en aquesta direcció, simplement vol dir que si vols parlar català t'has de trobar amb els del teu grupet. Llavors ens posarem una xapa, ens posarem unes ulleres i serà una llengua comunitària. D'aquestes llengües n'hi ha, costa molt de mantenir. N'hi ha. Els amish, per exemple, ho fan i han mantingut la seva llengua comunitària. El repte de l'escola, en aquest cas, és dir com podem fer que la inclusió social de la gent que es vulgui quedar i formar part dels arrelats no només inclogui el coneixement de la llengua catalana, sinó que inclogui també aquest paquet de drets i deures de dir que, bé, si el català és la llengua històrica del país, és la llengua pròpia del país, creiem que tots plegats volem que es continuï podent utilitzar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Seguint amb la metàfora del futbol, jo parlaré de com el terreny de joc ha deixat de ser ja només el territori físic i ha passat a englobar una entitat que en diem el núvol, internet, la part virtual, i com això, Siri, també, exacte, i com això, i l'escola, com això afecta el paper que té l'escola en la cohesió social, en l'ensenyament i l'aprenentatge de les llengües. I parlaré de 5 punts, bàsicament, i els intentaré exemplificar amb anècdotes d'informants de la meva recerca, que és sobre com els nanos avui es mouen per internet. Vaig conèixer fa poc una noia de Manresa, d'un poble del Bages, que és un crac a internet, que l'han invitada a diverses televisions de Tòquio dues setmanes a cantar cançons d'anime, de bola de drac, de còmics manga, en japonès, en català i en castellà. Ella es va aficionar a bola de drac i a altres animes veient TV3 i a partir d'aquí va decidir aprendre japonès, coreà, començar a obrir un canal a YouTube i començar a cantar aquestes cançons, a traduir-les, ella mateixa. Es diu Mire, si la voleu buscar. Mire, amb dues es al final. I té centenars de milers de seguidors. És un exemple de com hem passat d'un context en què teníem uns pocs llibres a casa que havíem comprat amb els nostres estalvis i que guardaven fervorosament com la biblioteca de la família i que el qui en tenia més en podia tenir molts, però continuen sent molt pocs si agafem com a punt de referència tot el que tenim a disposició a dos clics amb aquesta màquina diabòlica. I la situació d'ara, que és la sobreabundància absoluta, la infoxicació, és a dir, el fet que ho tenim tot, tota la biblioteca, tota la maroteca, tota la discoteca, tota la videoteca, a uns pocs clics. I això canvia absolutament la naturalesa de la funció de l'escola i els reptes i les possibilitats que se'ns plantegen. Avui un nano pot decidir aprendre rus mirant Masha i l'os, els dibuixos animats, i els posa amb l'àudio en rus i posa els subtítols en castellà o en anglès o en rus i a partir d'aquí prendre rus i resulta que ni el rus, ni el japonès, ni el coreà són llengües del currículum educatiu de l'escola catalana. És a dir, les institucions educatives amb internet han perdut pes específic, no tenen tant de poder com abans. I els alumnes s'espavilen pel seu compte i comencen a aprendre coses que els interessen més, individualment. Això planteja una escola en la qual doncs, ens hem de moure, clarament, i hem de començar a entendre que l'aprenentatge no és només el que ocorre dins de l'horari escolar a l'aula, sinó que és en bona part el que ocorre fora, en aquest alt terreny de joc que és internet, i que per tant els mestres ens toca ensenyar als alumnes a aprendre autònomament per internet el que els interessi. I això vol dir ensenyar-los a ser més autònoms, a ser més responsables, a prendre posicions també en el món global en què es troben, etc. Aquest seria el primer punt, que és de la pobresa a la sobreabundància.
El segon, entre els nanos que vaig conèixer, n'hi ha, per exemple, un que va néixer a Buenos Aires, però va venir aquí fa molt poc, per tant, entraria dins d'aquests percentatges, no? Que és un crac jugant a Paladins. Paladins és un videojoc en què hi juguen 6 jugadors, 3 contra 3, i ell és tan bo jugant això, que no hi ha ningú a Barcelona que en sàpiga tant com ell. De manera que ell, si vol jugar amb algú, ha de buscar a internet algú que en sàpiga, i troba algú a Buenos Aires, un altre a Miami, un altre a Delhi, i queden normalment el dissabte, una mica més tard d'ara, a les 12, a la 1, per trobar-se en el mateix moment a internet i fer la partida. Ell ha creat també... Per tant, imagineu-vos la mentalitat d'un nano que té 14 anys i que ja té aquesta experiència de la vida. És a dir, per ell el que és el pati és tot el planeta, no és com nosaltres, que jugàvem al carrer, al poble on vam néixer, que no havíem anat ni a França ni a Barcelona gairebé, en el meu cas. No? Per tant, com ha canviat la vida d'aquests nanos? Aquest nano també té un canal de YouTube, grava, enregistra les partides del videojoc que fa, i ell premeditadament ha decidit que ho vol fer tot en català. Només ho fa en català. Un company seu, que també és un youtuber, també ho fa tot en català. Però amb un altre institut d'aquí a Barcelona, d'aquí de l'Eixample, vaig conèixer un noi que té 13 anys, que fa tutorials. Si vosaltres no sabeu com fer servir WhatsApp amb un portàtil fix, ell us ho explica amb un vídeo molt senzill a internet, que té milers de seguidors també, i que de fet ja està monetitzat. Sabeu què vol dir monetitzat? No? Vol dir que guanya diners en 13 anys perquè té moltes visites i per tant doncs ja fa publicitat, etc. Ell ha decidit fer-ho només en castellà. Ell ha descobert que la seva audiència són bàsicament lectors o espectadors en castellà. Aquest és el segon repte, que és que els nanos, encara que l'escola no tracti, no abordi aquest tema, doncs ja, navegant per internet, ja s'han de posicionar en aquest món globalitzat, en la pluralitat lingüística, i han de prendre decisions sobre com es presenten i com entenen aquest element. Moltes vegades les prenen pel seu compte o amb l'ajuda dels pares, i moltes vegades amb poca instrucció perquè van una mica desorientats. La tercera idea, bueno, en aquesta segona idea dic algunes coses més. Vull dir, clar, comença a ser molt habitual que aquests nanos desenvolupin amistats digitals, és a dir, coneguin gent que probablement no coneixeran mai, que es poden trobar en línia, poden intercanviar fotografies, vídeos, objectes del rap que els interessa, d'un videojoc, de productes d'aquesta mena, però no s'arribaran a conèixer mai. Per tant, comencem a tenir una nova categoria, que seria el de la vida digital, la cultura digital, l'amistat digital, que només existeixen a internet i que poques vegades creuarem la frontera per trobar-nos cara a cara. Això també és rellevant. El tercer punt és molt inquietant, i és el de la postveritat, el de les notícies falses, el de les manipulacions. Clar, ara vivim un moment efervescent políticament per moltes circumstàncies, pel procés, pels presidents, per les eleccions que hi ha hagut a altres països, que suposadament la gent ha votat coses que els perjudica. I clar, i diem, bueno, és que vivim envoltats de mentides, d'escombraries. I efectivament, a internet hi ha molta més escombraria que en una biblioteca de paper. És el resultat de l'exercici de la llibertat d'expressió, pel qual tothom pot dir el que vulgui, que està bé. El problema és que, clar, tot s'omple de mentides. No és una cosa puntual, causada per la voràgina de la dreta ultraconservadora populista, no? És una cosa que ha vingut per quedar-s'hi. És a dir, quan no hi ha pistoles ni bufetades, la gent soluciona les seves diferències amb la manipulació, amb les notícies, amb l'engany, clarament. I això anirà creixent. De fet, l'altre dia llegia una notícia que ja hi ha programes que et permeten agafar un vídeo i manipular
la parla de la persona i fer que els llavis es moguin de manera adequada perquè tu no notis que allò ha estat manipulat i tu et pensis que aquesta persona ha dit efectivament això quan mai no ho va fer, perquè el que diu és totalment contrari al que sabem que pensa. Per tant, aquesta és una altra part inquietant de la sobreabundància i del món que tenim ja i que ens espera, que és formar les persones en una visió molt més crítica. És a dir, entendre que doncs, tot el que trobem a internet, tot el que està escrit, tots els vídeos que trobem, doncs, poden ser enganyosos, poden ser mentida, que s'ha de buscar sempre confirmació, que s'ha d'anar a les fonts, que s'ha d'analitzar la fiabilitat, i que la veritat tampoc és una cosa categòrica, és a dir, tampoc és una qüestió d'això és cert, això és fals, sinó que té molts matisos i té molts punts de vista. Un exercici que havia fet la Franzina, que la teníem allà al darrere fa molts anys, era precisament nanos buscant informació sobre drogues i que trobaven informació religiosa, científica o política. I, evidentment, vull dir, són punts de vista totalment diferents i tot és veritat. Per tant, no és una qüestió categòrica, cert o fals. No? Per tant, educar en aquest món molt més complex, que no consisteix a subratllar idees principals de les lectures del llibre de text, sinó a buscar informació, a contrastar-la, a analitzar la fiabilitat, és una funció primordial de l'escola. No? I el darrer punt que només anuncio és el vídeo. És a dir, d'aquí de mica en mica anirem veient com els textos escrits se substitueixen per vídeos. Avui els nanos ja publiquen vídeos a Instagram, ja tenen el seu canal de vídeos a YouTube. Aviat les escoles, en lloc de demanar redaccions, començaran a fer vídeos amb llengua oral, amb llengua escrita al darrere. Aquest és un altre repte molt important que vindrà per l'escola. Gràcies. En el 2045, la UNESCO diu que celebrarà l'any internacional de la cultural heritage, de l'herència cultural. De fet, ell ho posa en plural, de les herències de les cultures. No? I jo, que amb el barret docent, que és el que en principi m'han demanat en aquesta taula, sempre cerco projectes de col·laboració, d'interacció, projectes d'exploració i d'observació de la realitat pels centres i per les xarxes de centres i per tot aquell que estigui interessat en desenvolupar-se professionalment com a mestre o senzillament com a ciutadà. Vaig estar buscant de quines herències estem parlant, no? I també, si fem un resum, vaig trobar tres grans eixos que són els que en principi m'agradaria compartir amb vosaltres. El primer seria el repte de la sostenibilitat cultural, social i comunitària. Ja veieu que vaig cap a el que serien els objectius de desenvolupament sostenible de la UNESCO 2030, però que en principi el gran repte de la sostenibilitat cultural, social o comunitària, recollint bastantes de les idees que s'han posat aquí, passen, entre altres coses, per una feblesa en el contracte social de continuïtat. Aquesta feblesa, que és el que garanteix el relleu generacional, si està ben vertebrat, des del punt de vista educatiu, inclús es troba amb aquests conflictes intergeneracionals o conflictes de replantejament del que són les autoritats. Tothom diu doncs, que el paper del docent ha canviat, que no hi ha prou respecte, el que vulgueu. A l'hora de la veritat estem pensant en un canvi d'eix en què les autoritats docents de l'adult de referència, etc., que eren verticals, ara passen a ser molt més horitzontals i compartides. Això genera a l'escola una necessitat de creació de formació entre iguals, de treball col·laboratiu, es valora precisament aquesta participació, la implicació, l'ensenyament centrat en l'alumne, i la creació de xarxes de suport mutu, de xarxes d'aprenentatge i autoaprenentatge comunitari, el flipped classroom, allò d'invertir els rols d'uns i altres, per no anar més enllà. El gran dubte, la gran incertesa és en quines llengües generem això. Perquè si creem xarxes entre iguals dins i fora l'aula, també cal escollir, també cal decidir-ho. Pot ser amb més d'una, sí, plurilingüisme és una aposta, però la gent pensa i després parla. Pots pensar en un o diversos idiomes, però no tots a la vegada. Tens que seqüenciar idees, principis, raonaments, argumentacions o argumentaris.
Aquí hi ha un treball a fer. M'ha agradat molt la idea del company de taula, el Xavier, que parlava d'aquesta proposta de crear paquets de drets i lenguas lingüístics per situacions diferents, no? Un dret a la inclusió i a l'atenció sociosanitària o socioeconòmica o senzillament ciutadana, i un altre eix d'aquells que són les responsabilitats. Tot això entroncaria també amb el concepte diferent d'identitat, que és plural i dinàmica i contextual, en diferents moments, en diferents situacions, però que en anglès, per traduir els que ens hi dediquem, potser hauríem de decidir si és belonging o becoming. I belong, jo pertanyo a una societat, està parlant de les meves arrels o del meu present d'arrelament. I become, American, Canadian, whatever, he arribat a ser, per dir-ho de manera americà o canadenc o europeu, estem parlant d'una projecció de futur. I això també és un mindsetting, també és una situació mental que ens hi trobarem. Perquè el segon repte és aquesta sostenibilitat socioeconòmica, laboral, que està en contínua evolució i que crea aquests plantejaments d'on soc, on vaig. Les mobilitats també estan en funció d'aquestes necessitats, si més no, encara que siguin mobilitats intel·lectuals o actitudinals, si treballes a distància des de casa amb una empresa que està a Atlanta o que està a Minnesota, no? Els reptes de sostenibilitat tecnocientífica i laboral, que són diferents dels de la comunitat, estan més relacionats no només amb els mateixos desequilibris que podien haver abans, dels seus equilibris econòmics o de gènere, etc., sinó amb la generalització dels automatismes en la presa de decisions. Quan parlo d'automatismes també estic parlant de la intel·ligència artificial, i això genera uns perfils socials que moltes vegades no estan en les mans de l'usuari, del ciutadà o de la persona que escull, ja sigui l'alumne, el professor o senzillament un ciutadà normalitzat i fora dels sistemes educatius, sinó que està també en aquells bias, en aquests bubbles de veritat, en aquestes bombolles de veritats en les que vivim, lligats a les xarxes socials i a les fonts d'informació que utilitzem. A mi em preocupa especialment aquests automatismes que generen del big data, de la gran quantitat de data que hi ha. És a dir, quan tu utilitzes internet, evidentment, per qualsevol cosa professional, només que hagis anat a buscar diferents tipus de rentadora, tota l'estona estan apareixent marques, formes i maneres de comprar rentadores perquè ja has assumit que és la propera cosa que vols fer. I si has mirat una cosa en un viatge i ja t'estan oferint tota mena de viatges, has entrat en una bomba d'etiquetes, de paradigmes, de perfils que estan automatitzats. Aquesta automatització que ja ha estat arreu, la que vivim absolutament ficats, sigui perquè utilitzem la targeta de pagament, sigui perquè hem consultat el telèfon, sigui perquè hem passat al costat d'una botiga que té un bit que fa pip-pip i identifica que has passat a prop de l'IKEA, només per passar-hi a prop, ja ens ha identificat, ja estem virtualitzats, ja tenim una identitat virtual i ens han transferit a l'ordinador, un reguitzell de zeros i uns molt llarg, molt llarg, molt llarg, que recull totes les nostres experiències properes a qualsevol sistema electrònic. I això en qualsevol eina. És cert que aquest perfil, dius, la gran protecció que tenim, doncs per ara tenim normes i lleis que intenten encapsular-lo, protegir-lo. A l'escola, malgrat ens hi dediquéssim molt, no podem lluitar contra una realitat que passa més enllà de l'escola. Però també és veritat que estem nodrint d'informació privilegiada, tot allò que fa l'alumne des de ben petit. No només perquè tenim les fitxes o les identitats de qui ha necessitat anar al pediatre més vegades o qui ha necessitat ajuda per entrar en una llar d'infants perquè era pobre la família i perquè venia amb algun problema socioeconòmic o perquè després va suspendre unes assignatures i ha necessitat algun suport de l'EAP perquè era dislèxic. És igual, ja no es tracta d'això, sinó que tanmateix amb les proves PISA que es fan i diuen quin és el teu resultat de matemàtiques en un moment donat, s'està generant un coneixement de cada una d'aquestes persones que no passa en cap llengua, però que ens identifica a tots. Tant és així que a mi em preocupa que a nivell sociolaboral, com a repte, després puguis anar a buscar una hipoteca i el banc senzillament digui no li puc donar. Amb els resultats de mates que va sortir quan tenia 15 anys, em sembla que no ho podrà tornar. No? O no, perquè vostè, miri, només ha fet servir
dos idiomes quan consultava i, en fi, si no sap anglès no podrà... És a dir, fins i tot quan anem a buscar feina, la primera selecció no la fa la persona. La primera selecció està feta. Vull dir, el banquer no et pot donar els diners, la màquina li diu si pot. Aquests automatismes també estan generant, crec jo, un concepte diferent del que és comunicació, perquè la nostra identitat també passa pels idiomes que hem fet servir, pel perfil lingüístic, sociolingüístic o plurilingüístic que tinguem. I aquest perfil no és voluntari, és sumatiu i està decidit pels automatismes que tampoc són conscients del benefici de la pluralitat. No? I això crec que a la llarga també ens ho trobarem, perquè són fronteres que ens acompanyaran al llarg de la vida. Potser ens etiquetaran i em poden donar en un moment donat no només dret a un passaport o no estar-se o arrelar-se o a tenir un d'aquests paquets lingüístics, sinó que pot perfectament determinar si tenir un permís laboral, un permís de comprar un cotxe o un permís d'obtenir un préstec o una assegurança. No? I no és tan descabellat, les assegurances veuen també d'aquestes incidències personals. Això passa llavors a portar-nos al tercer repte, i és el repte de la sostenibilitat individual i personal, en tots els sentits, inclús en el sentit d'identitat o en el sentit de llibertat a l'hora de decidir. Perquè el canvi accelerat de la incertesa, la mobilitat, de la que també ho heu parlat, o el creixement de la diversitat que hi ha en models com aquests, en els que els alumnes s'escolaritzen una llengua, aprenen una altra llengua perquè els hi plau, reben diners de gent que consulta perquè ja es tradueix automàticament la pàgina que han escrit, aquí entrem també en el dret a decidir. Aquí entrem també en quina llengua rebrem la informació que ja està seleccionada i predeterminada pel perfil del nostre Twitter. Nosaltres no ho veiem tot, veiem el que Twitter decideix, els algoritmes de Twitter han decidit. O veiem del Facebook el que els algoritmes del Facebook han decidit. Llavors, si nosaltres estem en aquest espai, l'aprenentatge de la llengua, 30 segons, ja no es determina tant per quin idioma aprens, sinó per què el farà servir. Individualment en tenim un, però la importància de tot això és què n'hem de fer llavors per ensenyar i aprendre. Aprendre a mediar, aprendre a treballar interculturalment, aprendre a col·laborar, aprendre a parlar, perquè els vídeos van per aquí. Els exàmens, evidentment, seran orals en un futur. Hi haurà escriptura, com hi ha dictats o com hi ha qualsevol altra cosa, però els exàmens argumentatius, comunicatius, en quina llengua? Perquè la traducció podrà ser automàtica pel professor o per l'alumne. Són reptes a treballar a l'educació. Ho deixo per la pregunta. Gràcies. Bé, ja veieu, aquest panell és molt divers i jo mateix m'he desenfocat escoltant els diferents punts de vista. Penso que és interessant que tinguin aquesta polifonia i ara m'he d'enfocar potser en cohesió social, llengües i l'escola, que suposo que és el que puc contribuir a l'escola, l'ensenyament de llengües o, no és el mateix, l'educació lingüística. Present i futur, però necessito posar uns apunts de referents històrics que tots entendreu i recordareu. La cohesió social de llengües a l'escola. S'ha fet referència a la llengua de França, segle XIX, posem-ho. L'escola dels il·lustrats, per ensenyar a llegir i escriure, i era un gran avenç que van fer els il·lustrats, la instrucció universal, i portar aquells nens bizarres dels pobles i tal, portar-los a l'escola i ensenyar-los la llengua. Evidentment, es va fer una opció d'una llengua de les parles d'Oi o de la part nord de França, van imposar-ho a tot, la llengua d'Oc queda amagada i totes les altres, no sé si 50 variants o llengües que hi ha, vull dir que és que a mi mateix em sorprèn. I el francès és ben bé el model que s'imposa amb allò que l'il·lustrat era un avenç, però el despotisme il·lustrat són els seus excessos. No? El segle XX... No, potser els processos diversos que ha fet França, ja l'entenem,
La Confederació Germànica ho fa molt diferent, perquè a més allà hi havia tots uns estudis lingüístics, precisament la lingüística comença allà 100 anys abans o més, i per tant són els que van dibuixant el tronc de les llengües, l'indoeuropeu, tot això. Per tant, allà va tenir un plantejament diferent, o és que no hi havia tanta distància de llengua? Sí que n'hi ha entre l'alemany del nord i del sud, però van trobar una manera bastant, suposo que bastant basada en cos científica en aquell moment. Potser sóc atrevit perquè no ho he estudiat prou, això. En canvi, el cas de la llengua italiana és un altre cas, que volen fer la unitat de les repúbliques, però tenen un gran problema amb la llengua, perquè hi ha una diferència total del nord i del sud, ja no diguem de les parles alemanyes del nord. Però bueno, arriben a un acord, Costa Bocé, arriben a un acord d'una llengua bàsica italià comú, que més o menys tothom entén, però a Sicília segueixen parlant a la seva manera i a la Púlia doncs, a la seva manera, però troben el punt d'entesa. Segle XXI, la globalització, lliure circulació de mercaderies, capitals, que és el que més circula, i persones. Tendència a una llengua única, perquè hi ha algú que a vegades ho pensa encara. Una llengua internacional, bé, això em recorda l'esforç de l'esperanto, del volapuc, etc., però que era amb una perspectiva de sense renunciar a la pròpia llengua, trobar una llengua per anar pel món, seria el paquet. Bé, va tenir el seu moment, ha passat, i per tant, clar, avui quan es pensa en la llengua internacional, es pensa en l'anglès com no sigui el xinès, o, etc. Aquí, aquest és el repte. Anem a la pedagogia de les llengües, perquè hi ha uns antecedents importantíssims i molt sòlids i molt científics. La Petite École de Port Royal, 1637, m'ho he d'apuntar perquè tampoc me'n recordo, sé que és aquell mig segle, 1637. Allà comencen a dir, bueno, en llatí sí, però en llengua d'aquí, per tant, en llengua, diríem, francesa i tal. I no treuen el llatí, o sigui, el grec, i segueixen fent-ho, però van entrant amb aquesta aprendre diferents llengües. 1637, és maco. 1631, abans, de fet, i després, el Comenius, el Janua Linguarum Reserata, o sigui, ell es plantejava que es havia de fer una porta d'accés a diferents llengües. Evidentment, des de Txèquia, un lloc on hi havia tant creuament de llengües, és que era per necessitat, és analitzar les necessitats i una resposta. Mètodos Linguarum Novissima, després de la didàctica magna hi dedica tot un capítol i va explicant els passos de com s'ha de fer i com primer s'aprenen les llengües, després com s'integren i com s'ha de fer un treball conjunt. 1631-1679, eh? I deixem-me dir el de casa, amb el Diri Reixac, a un poblet de l'Empordà, un rector de poble que fa escola, que és un perfecte, és un rector de poble, però és un perfecte il·lustrat, que està informadíssim i diu la llengua del país la primera, el català perquè tal, no sé què. Després, el llatí, perquè és la llengua de l'Església, la llengua que hem tingut sempre de comunicació de l'aspecte religiós, però també el castellà, perquè és la llengua que aquí es parla i tal, i el francès, que és la llengua dels nostres veïns. O sigui, un rector de poble, un il·lustrat per això, que està dient s'han d'aprendre totes aquestes llengües, no té escapatori això, vull dir que s'ha de fer plurilingüisme, estava dient. Bé, la disjuntiva de la cohesió social de llengües per mi és o política o cultural. I és diferent si es fa com a cosa política, que ja ho va fer l'imperi romà amb el llatí, que ho fa la França dels il·lustrats, eh? Per tant es fa des de fora i es marca com a llei, com a imposició, i ja està, i no es discuteix. O és cultural. S'assueix per uniformitat imposada o serà una cohesió política instrumental de la llengua de les persones, amb tota la seva riquesa de persones? Es fa sobre la diversitat o es fa anul·lant la diversitat. Per tant, per mi la de la diversitat és la cohesió cultural sobre diversitat de pensaments, perquè la llengua vehicula tot un imaginari, tot un món de significació. Per tant, no només acceptem la llengua, sinó darrere la llengua sabem que hi ha la diversitat de les persones en la seva manera d'entendre el món i la vida. El punt de partida, la nostra disjuntiva, pensant en, entre política i cultural, però pensant específicament en educativa, és la llengua del territori, l'opció per llengua comuna, que és conèixer, i això ho hem aconseguit molt bé a Catalunya, perquè és que era impensable, per tant, conèixer tots els nois, noies que han passat per l'escola, etc., tots saben el català. És que ens falta aquella part de la voluntat de parlar aquesta llengua. Per tant, ens falta completar amb aquesta part. I després de la voluntat de parlar-ho quan cal i tal, i no demanar en castellà perquè jo tal, sinó o perquè m'és més còmode o perquè no m'agrada, no? Vull dir, aquest és un dels problemes. Però hem aconseguit un gran coneixement de la llengua, això s'ha de reconèixer. En tot cas, ara hauríem d'articular aquesta llengua comuna amb com crear la voluntat per tots. L'itinerari,
no sé, potser és l'arbre de les llengües que dibuixaven els alemanys, etc. Les famílies de llengües, és una via que, en fi, en el que estem treballant nosaltres en fem escola plurilingüe, pensem que s'ha d'explorar al màxim. La fita necessària, bueno, disposar d'una llengua, d'un paquet d'aquests per anar pel món, d'una llengua transnacional, que bueno, diem que és l'anglès, però no pot ser una altra, vull dir, una llengua o uns paquets, m'ha agradat molt aquesta idea també, per circular pel món i per poder moure's amb més seguretat. I l'acollida necessària, potser aquest punt ara l'afegeixo perquè és inherent a tot el conjunt i lligarà amb la qüestió de la voluntat de parlar la llengua. L'acollida necessària, vam voler fer les aules d'acollida, a veure, ho vam voler fer i estava ben pensat però potser no ho van fer prou bé. No era acollir en la seva llengua, sinó que era vine cap aquí que t'he d'ensenyar català. I és veritat que li havíem d'ensenyar català a aquest nen nouvingut, però se pot trobar la manera d'acollir la seva llengua perquè és una llengua viva, encara que la parli un nen, és una llengua viva. Nosaltres hem acotat aquest concepte de llengua viva, totes les que es puguin sentir. A l'escola, col·legi o institut, cohesió social i llengües. La llengua del territori comuna pot garantir l'escola a tots els infants i joves. La llengua del territori comuna ha de ser accessible a tots els ciutadans als mitjans de comunicació. Aquest és un altre punt. L'escola pot acollir els infants en la seva llengua, en amazic, en urdú o en pantajali o no sé quina. Sentir-la... I per tant, ah, tens aquesta llengua, nosaltres no la sabem, bon dia, gràcies, com te dius? Que se senti la seva llengua, no l'aprendrem, però que se senti. Aquesta és una actitud d'acollida que pensem, perquè la seva llengua, encara que sigui un dos, val tant com la llengua comuna del territori que volem per tots o la llengua que ens permetrà transnacional per anar pel món. Petites ocasions de cohesió social i cultural es creen ja a l'escola i si es creen de petits... Escolteu, tenen una potència de futur. A mi em recorda aquella seqüència del Novecento, no és de llengua pròpiament, sinó que és de cohesió social, del fill del patró i el fill del sindicalista. Com que van a jugar junts i un sap caçar granotes i l'altre va molt guapet i tal, però al final acaben, com que de petits han anat junts, després de grans, un és el patró i l'altre és el sindicalista, però segueixen sent amics, és a dir, hi ha un punt de cohesió social, perquè s'ha creat de petit i ja no es perd mai més, no? Els mestres o professors haurem d'estar atents a aprendre les llengües també, és a dir, jo no sé urdú, però t'escolto, ho repetim tots, etc. En una classe de nens de 8-9 anys és una possibilitat, i el mestre diu, jo també sóc aprenent, és un factor que penso que activa la voluntat i la possibilitat de cohesió social. Bé, la llengua comuna, totes les llengües vives, i l'accés a una llengua transnacional, en pedagogia. I, per tant, reprendré una mica el fil d'aquest històric, que ja hi era en la didàctica i en la pedagogia. La lingüística, però, bueno, amb què fonamentem la pedagogia? Amb altres ciències. La lingüística històrica comparada ens explica el de les arbres de les llengües, veiem una mena de continuïtat evolutiva, diferents parles que fan de transició, etc., amb factors estranys, com em sembla que és l'hongarès que està posat allà al mig i que no és indoeuropeu i que a mi mateix em va sorprendre. No? Vull dir, bueno, són aquelles coses que són factors històrics que val la pena conèixer. La neurociència ens constata que, a més d'aprendre llengües, hi ha una mena de capacitat de crear... unes sinapsis, unes xarxes i una connexió entre les llengües. Per tant, és una cosa important a potenciar de ben petits, que és el moment més fàcil. La psicolingüística ens dona referents a què hem d'esperar com es parli l'evolució del llenguatge en els primers anys de vida, que a vegades els mestres, doncs, no, val la pena tenir uns referents i, sobretot, l'oralitat de les llengües, perquè les llengües, l'escola va començar pel llibre, perquè els nens entraven a 7 o més anys. No, no, és que ara hi van els 3 anys. Van a l'escola a aprendre a parlar encara. Encara estan aprenent a parlar. Per tant, vull dir, pensar que l'escola només... No, no, si escolti'm, abans de llegir i escriure, parlem. I si es parla i es parla bé, es tindrà més facilitat per llegir i per escriure. La sociolingüística, que ens aporta la radiografia dels usos de la llengua, etc. Tot això, la pedagogia ho ha d'integrar, fonamentar, o sigui, ho fonamenta i incorporar la intercomprensió, per exemple, que la sabem per lingüística, incorporar-la com a qüestió didàctica. Itineraris lingüístics, que poden ser un punt diferenciats, evidentment, amb una base comú dintre de la mateixa escola. Podem trobar la manera. En fi, hem de crear, bueno, tota la qüestió de les famílies de llengües que ja he esmentat abans, ho hem vist a les escoles occitanes, com que és una llengua més disminuïda, encara ho fan millor. Se senten totes les llengües i fan una estona de famílies de llengües.
fer l'escola plurilingüe comporta aprofitar tot això i construir-ho pedagògicament, i per això avui diem nosaltres també amb una declaració social que hem fet a la Societat Catalana de Pedagogia, l'escola catalana com a avui plurilingüe, i no ha d'estar en contradicció, ha de ser perfectament possible. Gràcies. Bon dia a tothom, gràcies per la invitació. Aquesta mirada polièdrica de la taula rodona procuraré complementar-la des de l'àmbit de la didàctica de la llengua i reprenent el que ha comentat el darrer ponent. Davant del repte de quins són els reptes que la societat actual plurilingüe ens planteja, des del món de l'ensenyament i aprenentatge de llengües i en concret de la didàctica de la llengua, un dels reptes que ens preocupa, i particularment avui procuraré desenvolupar, és com podem promoure la competència plurilingüe dels i les escolars en un context on la llengua vehicular és una llengua minoritzada. Aquest és el repte que plantejo, que partirà de tres premisses, que explicaré de manera molt breu i que després formularé a partir de quatre reflexions per si al llarg del debat es poden d'alguna manera desenvolupar. Bé, el repte doncs és com promoure la competència plurilingüe dels escolars i a les escolars en un context en el qual la llengua vehicular és una llengua minoritzada, i la primera premissa de la qual parteixo i que suposo que compartim és que el català és la llengua normalment emprada com a llengua d'aprenentatge i vehicular en l'ensenyament obligatori. Em remeto al marc legal vigent, i no és un marc legal nou, sinó que, de fet, encara que sembli mentida, podríem posar els antecedents en la Constitució espanyola de l'any 78, encara que sembli mentida, perquè ho sembla, a la Llei de Política Lingüística de l'any 1998, a l'Estatut d'Autonomia del 2006 i a la Llei d'Educació del 2009. I simplement voldria subratllar que l'article 11 de la Llei d'Educació ens diu que els alumnes no poden ser separats per centres ni per grup classe per raons de la seva llengua habitual. En relació a la segona premissa, consisteix a assumir que el model lingüístic de l'escola catalana històricament ha contribuït a garantir l'equitat, la inclusió social i la qualitat educativa. I com que no ens podem estendre en aquest punt, em situaré en dos moments històrics, el primer a finals del segle XX i el segon a principis del segle XXI. A finals del segle XX, quan es van posar en marxa els primers programes d'immersió lingüística, als anys 80, Catalunya estava vivint en una situació que consistia a l'establiment de la democràcia, el traspàs de les competències d'educació cap a la Generalitat i a la generalització de l'ensenyament en català i del català. En aquest marc, i ho recullen els autors Arenas i Muset en el llibre La immersió lingüística a Catalunya, publicat el 2008, es va posar de manifest que el model lingüístic de l'escola catalana va contribuir a incorporar a l'imaginari escolar l'acceptació de les diferències lingüístiques. Per tant, ja va succeir un reconeixement explícit a la diversitat, reconeixement i acceptació de la diversitat. I aquesta premissa, és a dir, no discriminar per raons de llengua, el que estava posant de manifest és que es compensaven les desigualtats i es donaven les mateixes oportunitats, fos quina fos la llengua familiar dels infants. I en relació amb el segle XX, simplement poso com a data, que no és l'única, però una data interessant, el 2004, quan es va aprovar el Pla de la Llengua i la Cohesió Social, l'objectiu del qual, i també llegeixo textualment, era potenciar i consolidar la cohesió social, l'educació intercultural i la llengua catalana en un àmbit plurilingüe. Estem parlant de principis d'aquest segle i ja l'enfocament del model lingüístic de l'escola catalana estava orientat cap a la dimensió plurilingüe. És a dir, que no és nou, aquest aspecte no és nou. Bé, i la tercera premissa que sustenta el repte que avui plantejava és que la diversitat lingüística és un fet a les aules i a la societat del segle XXI. És una obvietat. Que sigui un fet no vol dir que ho estiguem comentant en sentit pejoratiu, al contrari, és en sentit positiu, és un valor afegit. Sabem que hi ha més de 300, que a Catalunya es parlen més de 300 llengües i que als centres escolars les llengües familiars dels infants poden arribar a ser 200. Per tant, com que és un fet, paga la pena que coneixem aquest fet i que el reconeguem i que, per tant, trobem maneres de promoure aquest reconeixement de la diversitat lingüística de les aules. Dits aquests tres primers reptes, ara el que faré serà plantejar quatre reflexions. I bàsicament aquestes reflexions estan molt basades en el model lingüístic del sistema educatiu de Catalunya, que és el document que el Departament d'Ensenyament ha fet públic a principis d'aquest curs escolar
i que el que fa és posar la llengua a l'eix de l'aprenentatge. Per tant, és una bona manera de plantejar aquestes quatre reflexions. Primera reflexió. L'escola ha de ser un espai compensador dels usos lingüístics de la nostra societat. És a dir, l'escola ha de bilingüitzar, en el sentit que si és l'espai on l'alumne que no té el català com a llengua primera, com a llengua familiar, ha de tenir l'oportunitat d'aprendre-la aquí, per tant, ha de fer que l'infant que surt de l'escola surti bilingüe des del punt de vista d'una llengua que potser fora de l'escola no coneixeria. La societat bilingüitza, però ho fa al revés. Per tant, l'escola hauria de ser l'espai compensador d'aquests usos lingüístics. Segona reflexió. La llengua vehicular ha de ser garant de la cohesió social. Ho hem vist, i no és nou, perquè en tots els antecedents que he anat explicant ja hem vist que la dimensió de la cohesió social ha estat present en el model lingüístic de l'escola catalana. Això vol dir que una escola per tothom ha d'implicar un model únic, i aquest model únic implica mantenir el català com a llengua vehicular, sense cap mena de dubte. I, de fet, ara voldria fer un apuntament a alguna de la documentació institucional que s'ha anat generant els últims anys, i l'any passat, com ja saben, es va publicar el decret 150/2015 d'atenció educativa a l'alumnat en el marc del sistema educatiu inclusiu. I aquest document el que fa és considerar que un infant que no domina la llengua vehicular d'aprenentatge és un infant que pot ser considerat amb necessitats educatives específiques. Per tant, això vol dir que des de la institució escolar s'atén o es procura atendre aquests aspectes i promoure que un infant tingui tot el seu abast perquè pugui conèixer la llengua vehicular, perquè és la llengua a través de la qual es construiran els aprenentatges. Tercera reflexió. Els i les docents han de ser un bon model lingüístic, i aquí potser més endavant podem debatre què vol dir ser un bon model lingüístic. Ho han de ser perquè han de garantir el desenvolupament de la competència plurilingüe dels seus estudiants, i ser un model lingüístic vol dir-ho ser-ho en la llengua vehicular i després amb les actituds i amb el respecte cap a les altres llengües d'acord amb el model plurilingüe. Sobre això, jo celebro que aquest document de què els parlava, el nou model lingüístic, publicat recentment, hagi dedicat uns apartats a la qualificació professional dels docents i a la formació lingüística dels docents. Des del punt de vista de l'aspecte que més té a veure amb mi, que és la formació inicial dels mestres, a les facultats d'educació, la majoria dels futurs mestres se sorprenen de la diversitat lingüística que hi ha a les aules actualment al segle XXI. Quan els nostres estudiants se'n van de pràctiques, se sorprenen molt de veure que hi ha tantes llengües diferents a dins de les aules, i és un paisatge lingüístic molt diferent del que van viure ells quan estaven escolaritzats a l'educació obligatòria. Per tant, és responsabilitat de la formació inicial donar-los eines perquè sàpiguen gestionar bé aquesta diversitat i promoure la competència plurilingüe dels infants que hi ha actualment a les aules. I el quart punt, i amb això acabo, el plurilingüisme mal gestionat pot perjudicar la llengua pròpia. I aquesta reflexió té bastant a veure amb algunes de les qüestions que s'han dit en aquesta taula, i per tant pot ser interessant desplegar aquesta idea més endavant. Hem de vetllar perquè l'escola sigui el context d'ús d'una llengua, que és la llengua pròpia, que sigui la llengua que puguin aprendre els estudiants, i en aquest context en què tots ens vanagloriem de respectar totes les llengües, el repte probablement és que respectar totes les llengües implica també, i dic també i no sobretot, implica també respectar la llengua pròpia. Jo he acabat abans d'hora i ja estic. Gràcies. En un context escolar tindríem algun regalet que fer-te. Però aquí no. Molt bé. En qualsevol cas, moltes gràcies a totes i a tots els que heu participat a la taula per les vostres aportacions, per la vostra mirada diferent, polièdrica, que ens ha donat una riquesa molt gran a entomar el tema este de llengües i cohesió social. I ara passem la paraula a l'auditori, és el moment de fer preguntes. Sí? Si vos dirigiu a una persona concreta, dieu a quina, i si és a la taula en general, doncs fem en general. Gràcies, em dic Josep González Gàpido.
Mentre estaves posant aquí aquesta sèrie de punts de vista, jo pensava en els itineraris pedagògics i els personatges que hi ha aquí exposats sortint. I per pensar que aquesta cohesió i aquest tema i problema i lloc, a més, de treball, que és la llengua i la cohesió social, portem molt de temps parlant, no? Pensava en Ferrer i Guàrdia, doncs, que defensa una escola en castellà com a, perquè si no li faria millor amb esperanto, ho dic per aclarir-ho. Hi ha Alexandre Galí, que defensa cuidar la llengua dels infants, en la línia de Vives i de Baldí de Reixac. Hi ha Marta Mata, que planteja l'acolliment en cada llengua, però ella mateixa és l'exemple de com aquest acolliment va acabar transformant-se, perquè la realitat feia que al final només els bilingües eren els nens catalanoparlants, doncs amb l'actual model actual de la seva època, millor dit, el model coetani a ella. És a dir, que aquest model que tenim en ment els de la nostra generació és un model fet amb el plantejament de Francesc Candel, que català és el qui treballa i viu a Catalunya, i la gent, i sobretot els polítics, es descuiden dir-ho, acabar la frase, perquè la frase diu "i vol ser-ho". La frase del Candel diu això: el que viu i treballa a Catalunya i vol ser-ho. I ho dic perquè aquesta visió és important, perquè a més és un tema que està portant molta tensió social, com sabeu, hi ha gent que a més, o sectors, doncs, que estan utilitzant aquest tema. I tornant a la qüestió que estàvem parlant, a mi el que sí que se'm planteja és, des del punt de vista de formació dels mestres, o sigui, el plantejament teòric el tenim, i jo crec que el document de la Generalitat és ben clar, els plantejaments teòrics els tenim, però ja sabeu que és molt fàcil canviar les idees de la gent, però gens fàcil canviar les mentalitats. Històricament sabem que es necessiten 20 o 25 anys per canviar les mentalitats. I la qüestió és això, que és aquest planteig actual, que és com l'evolució d'aquests cartells que tenim a fora i que és l'actual planteig que fa la Generalitat, té un punt dèbil importantíssim, que és com formem els mestres per fer això. I aquí ve el que ha canviat d'idees o canviat de mentalitat. Passejant-nos per les facultats d'educació, si sentiu com parlen els alumnes guió futurs mestres, us plantejareu que a més tenim un problema real, perquè aquest model està pensat, en el fons, pensant en que els mestres seran catalanoparlants bàsicament, i els mestres, cada vegada hi haurà més mestres de procedència forània, perquè ha de ser així i perquè el país ha de fer que sigui així, perquè a més, per molts nouvinguts, ser mestre serà una ascensió social, com ho va ser per molta gent de la meva generació. Per tant, aquí el tema clau és com aconseguir aquests objectius amb la realitat social de la procedència social, fins i tot dels mestres. I deixeu-me fer un últim apunt. Ja sabeu que la deformació professoral massa sovint i ens allarguem massa, però un últim apunt. La meva universitat fa anys pregunta al matricular-se una sèrie de dades sociològiques que permeten veure quins espectres, sense que facin servir algoritmes molt complicats, com es deia aquí, a quina procedència social i cultural tenen els alumnes. I els de més baixa situació són els que s'adrecen al món de l'educació. I ho dic perquè fa 50 anys, les classes mitges, enteses, amb tot el bagatge cultural que significava pertànyer a una classe mitja, eren els adreçats sobretot a les magisteris i sobretot a l'ensenyament mitjà. Però ara la realitat és una altra. I per tant, el planteig a fer clau, a mi em sembla que és, o si voleu, el taló d'Aquiles d'això, és com formarem i com seran els mestres. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una altra paraula demanada, si us sembla, per la següent.
Bé, bon dia. Jo no em vull allargar, però s'han dit coses molt interessants. Em sembla que ha estat una taula molt rica, que des de diferents perspectives s'han apuntat elements claus. El primer, l'Anna Cabré, voldria destacar quan ha dit ja no podem parlar de parlants de català, parlants de castellà. Penso que això és una idea molt important perquè ens cal superar la idea del parlant de, i això apunta doncs, directament amb la idea doncs, de fer l'escola plurilingüe des de la interrelació. Llavors, el necessari equilibri entre la inclusió i la identitat, pertinença, que ha apuntat el Xavier Vila, amb la mobilitat i la globalització. Quan parlem de la Neus, parlava el Daniel Casany de tot el tema dels usos que fan els adolescents, doncs, dels videojocs, clar, això apunta a un mitjà, un canal d'entrada que evidentment es fa en una llengua determinada i en el que s'han de prendre unes decisions i en la que els adolescents prenen unes decisions, com aquests que comentaves, doncs, que han pres la decisió de fer-ho en català i has dit, i altres, doncs, poder no, doncs, perquè resulta que no han tingut l'orientació dels pares, bueno, no han tingut o no ens han fet ni cas. Però vull dir que això també és una qüestió a tenir en compte. I com la Neus apuntava, que tot aquest entorn i tota aquesta necessitat d'equilibri entre la inclusió i la mobilitat no només s'ha de contemplar des d'un punt de vista físic, sinó també des d'un punt de vista virtual i, sobretot, importantíssim, la identitat virtual que ens estem creant, de la que no en som conscients i que aquesta identitat virtual també comporta una identitat lingüística que llavors ja ens acota el canal d'entrada amb la llengua que nosaltres doncs, hem configurat per la nostra identitat. Per tant, tot aquí hi ha una sèrie d'elements que se'ns escapa. Però, en qualsevol cas, el que parlava la Mariona Casas, la diversitat lingüística és una obvietat. I per tant, ara no entrarem en si hauria de ser, no, però és una obvietat i per això s'ha de tenir en compte i ho hem de contemplar. Però hi ha una qüestió que has dit que penso que és important remarcar, que has dit, és evident que el plurilingüisme, com ha dit el Martí Teixidor, s'ha d'explicar des de la llengua catalana i des de la interrelació entre llengües, que ell ha apuntat doncs, la recerca doncs, que nosaltres estem desenvolupant, perquè hem de superar la confrontació, la divisió horària en la que si un posa més llengua, una llengua és clar, si poses més d'una, l'altra resta, i per tant aquí doncs, no ens posarem mai d'acord. L'única manera de superar aquesta confrontació és la interrelació que parteixi de la llengua catalana i que projecti totes les altres. I és evident que el plurilingüisme ha de ser explicat per aquells col·lectius que pensen que la llengua catalana ha de ser el centre i no el podem deixar per aquells que, sota aquest argument de plurilingüisme, el que volen és diluir la llengua catalana. Per tant, en punt número 1, perdre la por a la paraula plurilingüisme, que en sectors com que ha estat doncs, molt tergiversada i políticament utilitzada, li tenim por i no li hem de tenir por, el que hem de fer és explicar-ho bé. I d'altra banda has dit una cosa, Mariona, que has dit la llengua vehicular ha de ser el català perquè és amb la llengua amb què s'assoliran els aprenentatges. Personalment penso que aquest, centrar-nos en aquest punt, ha estat un dels greus errors històrics i que ha fet que molts estudiants de la meva edat, de 45 anys, que són castellanoparlants, tots tècnicament parlen el català, però no el volen parlar. Per què? Perquè ens hem centrat massa en que el català era la llengua d'assoliment de l'aprenentatge i per un castellanoparlant que viu en un polígon d'extraradi, això et pot resultar com a mi em pot resultar el llatí. Per tant, centrar-nos en això crec que ha estat un error. I llavors, d'altra banda, doncs, també aquesta explicació de fer l'escola plurilingüe, i aquí ja acabo, políticament a vegades no hi ha prou de valentia, perquè hi ha sectors que, com hem dit, estan tergiversant i estan simplificant moltíssim les coses, la prova és els darrers informes tergiversats que han anat a Madrid, i aquí només sabem dir resistirem ni un pas enrere, per tant, com no despertem, ens traiem la son de les orelles i comencem a explicar el plurilingüisme des de l'escola catalana, ens guanyaran la partida. I ja està. Bé, bon dia. Jo volia fer una pregunta. En Martí Teixidor ha parlat sobre
l'aula d'acollida, has dit algun incís sobre aquest tema, i a mi personalment m'has obert la curiositat per saber què penseu vosaltres de l'aula oberta o l'aula d'acollida de les escoles, en particularment de la secundària, que és el que hem viscut nosaltres com a exalumnes, i m'agradaria saber què penseu vosaltres sobre aquesta aula, quina utilitat té, però sobretot quines conseqüències poden tenir socialment i emocionalment parlant. La meva pregunta té a veure, estem parlant tota l'estona del plurilingüisme enfocat des del punt de vista nostre com a docents o mestres. I jo el que es plantejo és el plurilingüisme existent a l'aula i la invisibilitat de les llengües dels alumnes a l'aula. Seguiria la pregunta de l'amic Josep González Agàpito sobre la formació dels mestres, ben concreta, si puc. Tot mestre ha de ser plurilingüe, només per això ja, a l'escola. Català, castellà, segur, i evidentment la llengua estrangera, perquè ho estem demanant als alumnes com no ho farà el mestre. Per tant, ara, aquest plurilingüisme el mestre avui no el té massa activat, perquè ens hem refugiat amb el mestre especialista en anglès, com amb el especialista de música o com amb l'especialista d'educació física, quan tots hem de tenir salut, etc. Vol dir que a la universitat el professorat ha de fer les classes en formació de mestres també amb una perspectiva plurilingüe. I si no plurilingüe, ja, som més o menys, com a mínim multilingüe. I jo els últims anys que he tingut els estudiants de primer de magisteri que observava aquesta procedència, doncs, a veure, per la via oral, durant el curs acabava posant els llibres Kinder en anglès, o vídeo de 20 minuts que explica la instrucció programada i tal. El Viva Benívich em sembla que era en portuguès, no sé què, en italià. No, jo tampoc en sé de portuguès, jo tampoc en sé d'italià, però ja veureu com ho entenem. És a dir, amb estudiants universitaris anar creant això, que, sobretot els que tenim el privilegi de viure a l'àrea romànica, és que, de veritat, estem desaprofitant a l'Europa romànica aquesta diversitat de llengües, però que alhora tenen aquesta proximitat. Per tant, professors que actuïn plurilingüe. Jo treballava en un grup normal i de tots els grups hi havia un que ho feia en anglès. Aviam, és un avenç, van seleccionar aquells que estaven més capacitats per l'anglès i feien el magisteri en vessant anglès. No és que em sembli malament, però en el fons hem de tendir a que tots els mestres facin l'esforç per... Oralment és una part, l'altra part era que ja els hi queia un text, evidentment, en català, un altre text en castellà, i avui parlem en castellà. I el noi de l'escoltisme deia, sí, sí, tu també, Jordi, parlem en castellà perquè som competents en totes les llengües. I amb text en francès, potser no parlàvem tota l'estona en francès, i un text en anglès. És a dir, això en la formació ja hi ha de ser. A nivell de l'escola, van fer reciclatge de català, van fer molt bé, escolteu, totes les mestres que no sabien català, tots saben català. Però, esclar, està mal acabat, això. Però està mal acabat. Com jo que era català i que deia tinca i tantes altres coses mal dites i mica en mica les vas polint. Per tant, a cada escola, especialment a primària, secundària, la dinàmica de professorat és molt diferent i és més difícil, a primària, que és on es dona el modelatge sobretot, tots els mesos han de fer un reciclatge, microreciclatge continu, que és que jo li dic a la Neus, no, això no es diu així, tal, no sé, que ens ho diem, ja està, no ens enfadem pas, ens coneixem, ens veiem cada dia. Microreciclatge continu, no cal anar a fer un altre curs, ja ho van fer, tots en saben de català. Jo he vist els mestres amb bona voluntat a sisè de primària, i ho estan fent, i diuen que fan immersió, però dius, ningú t'ha dit que això no ho dius bé, que això ho podries pronunciar d'una altra manera, que aquesta construcció sintàctica no és pròpia del català. Ningú li ha dit, és molt fàcil això, ens ho hem de dir de tu a tu. Per tant, i l'última part és la de la cultura, que relaciona potser l'accés social. Bé, jo li vaig dir a l'Irene Rigau, doncs, escolta'm, si ens arriben tant en formació de ciències, d'ESO, a magisteri, és que no era res, no? I, per tant, amb una limitació cultural. Doncs molt bé, un cop han entrat, va bé, vol ser mestre. Falta domini de competència lingüística, 4 mesos de llengua, comunicació oral, etcètera, etcètera. Has de posar-ho a to, això és com un selectiu previ. Que falta de coneixements científics, un trimestre o un quatrimestre de coneixements científics, pràctiques de laboratori, etcètera, raonament científic, perquè ens està fallant això, la cultura de base, parlo dels mestres perquè jo són amb els que he treballat a la universitat, aquesta cultura de base, jo penso que això ho podem fer. I, en el fons, en tot moment, hem de practicar la intercomprensió més com a mètode a primària o més intercomprensió social lingüística, és a dir, anar creant aquests ponts. Molt ràpidament, tant com pugui.
Efectivament, els mestres ara mateix són un taló d'Aquiles pel que fa a la preparació en relació amb el nivell de llengua, i que no s'ha dit, nivell de llengües, i en segon lloc per la vinculació i el convenciment a l'hora d'entendre que s'ha de promocionar la llengua del país. No només són els mestres que els plans d'estudi han anat perdent continguts de llengua i han anat perdent continguts de sociolingüística, de fet no en tenen. Bona part dels estudiants de magisteri surten al carrer que la paraula immersió no saben què vol dir. Per tant, em sap greu, la meva universitat també, no saben què vol dir perquè no ho han vist mai. Ningú no els n'ha parlat. L'administració està fallant en aquest mateix sentit, perquè l'administració cada vegada se'n retira més, i fixeu-vos com la idea de promoció de la llengua no la trobeu pràcticament. A l'últim document apareix donant per suposat, es farà això, però com es farà? Ah, no, és es farà. Sona molt allò de Madrid, hágase. Per cert, no venia preparat per fer això, però en tot cas, deixeu-me fer propaganda. L'any passat vam treure un llibre que és Les veus del professorat, on vam entrevistar professors de secundària d'una mostra d'escoles, i els vam preguntar sobre com gestionaven les llengües, sobre què pensaven sobre les llengües. I teniu els resultats de l'estudi de què estan dient ara mateix. I bàsicament se senten abandonats, no saben què han de fer. Punt número 1. I punt número 2, aquest escalent acaba de sortir, de fet, el coeditor encara no el té, us el puc ensenyar. Si us interessa, quines tècniques hem desenvolupat al llarg dels territoris de llengua catalana per promoure l'ús de la llengua catalana, la promoció de l'ús de la llengua des del sistema educatiu, realitats i possibilitats. I teniu publicacions de la Universitat de Barcelona. La promoció de l'ús de la llengua des del sistema educatiu, realitats i possibilitats. Sona molt allò de he vingut aquí a parlar del meu llibre, però no... Sí, de fet, me n'he recordat fa 5 minuts que el duia a la bossa, no, és que no hi havia pensat. Llavors, ja acabo. La invisibilitat de les llengües de l'alumnat. Jo he defensat públicament que s'ha de potenciar l'aprenentatge d'aquest recurs. Ara bé, hi ha un dilema que s'ha de tenir present. Per tal de disposar, per exemple, per poder fer classes de Masic, dic una llengua concreta, o per poder fer classes de Wolof o del que vulgueu, hi ha un prerequisit, i és que heu de concentrar l'alumnat en uns centres determinats. Això va en contra d'un principi rector, que és aquell de no agrupar. És bastant insoluble el dilema. Per tant, quan es parla d'això s'ha de dir, si vull que hi hagi classes de llengües, els he d'agrupar per centres. I... Jo també vull aportar la meva opinió sobre el tema del plurilingüisme en els mestres. Tots parlem moltes llengües, però és evident que no tenim la mateixa competència lingüística amb totes aquestes llengües. És a dir, a mi se'm nota molt que soc catalanoparlant de la Plana de Vic quan parlo en castellà, que pot ser una llengua, la segona llengua que conec millor. I ja no diguem si parlo altres llengües. Per tant, jo crec que hem d'assumir que una bona part dels mestres del nostre sistema no diran mai totes les esses sonores i totes les vocals obertes. Per molts esforços i molta energia que posem a formar-los. Per tant, quan parlem de qualitat lingüística dels docents, jo crec que no s'ha d'entendre, bàsicament, com que han de ser parlants perfectes, perquè ens estavellarem, clarament, no hi arribarem mai aquí. S'ha d'entendre d'una altra manera, s'ha d'entendre qualitat sociolingüística, s'ha d'entendre una persona amb molta sensibilitat, amb molts coneixements, que sàpiga utilitzar altres models lingüístics enregistrats en vídeo o procedent d'altres parlants nadius a l'aula, cosa que podem fer perfectament, i que promogui una realitat oberta de les llengües. Vull dir, s'ha d'acabar això d'ensenyar català amb una assignatura i castellà amb una altra, i començar a fer assignatures, per exemple, d'estructures lingüístiques comunes, de traducció, d'interpretació, que són pràctiques quotidianes que fem tots. Vull dir, no és una cosa reservada només a estudis especialitzats. És a dir, adoptar una perspectiva multilingüe no vol dir només ensenyar noves llengües, sinó que vol dir partir des del començament que tenim un cervell plurilingüe. Diferents,
tot una necessitat lingüística en quant a gestió de les llengües en un moment donat. L'aula oberta era més relacionada al que serien diferents habilitats d'aprenentatge o diferents fórmules de treballar-ho, més pràctica i menys teòrica, però és que n'hi ha més. L'aula taller, que és aquella que va orientada a una preprofessionalització, l'aula temàtica, perquè hi ha l'aula de necessitat d'educació especial, l'aula de música, l'aula d'anglès, l'audiovisuals. A què respon això? Es respon a un concepte que encara dura i que ens costa d'evolucionar, de que l'ensenyament està dividit en silos, ja sigui de contingut, ja sigui d'habilitats, ja sigui de necessitats, i que des de l'escola generem una petita solució fragmentada, aïllada, per cada problema que tenim. I així morim d'èxit, perquè tenim el pla de la vacunació integral, el pla de l'educació pel tràfic, el pla de la cloració dental, és que ho tenim tot. I ho tenim tot perquè ho fem bé. Ho tenim tot perquè és molt difícil trobar un ecosistema on amb poc risc i amb poca inversió extra doni tants bons resultats integralment a la població que ho necessita. Clar, si pensem una mica en la perspectiva, ja no només del punt de vista de la política educativa o lingüística, sinó de la perspectiva social o dels reptes, que és una mica el que pensàvem, i les oportunitats de futur amb les pedagogies de la resistència, el que hem de pensar és que cal reinterpretar els espais educatius. No es tracta de crear-ne de nous, ni tan sols posar-li eines diferents, i ara canviar l'ordinador per una cosa que sigui un mòbil o perquè sigui un no sé què. Això és bo, si funciona per el que en aquell moment es necessita, però a nivell de plantejament a mig i llarg termini, està clar que hem de repensar què és l'espai educatiu individual, perquè portarem allò que s'enganxa i que ja es ven ara pel Nadal, serà la gran venda de petits traductors automàtics i orals, i els portarem, serà un dret portar-ho a l'arracada. Igual com existeix dintre dels 20 pilars europeus del dret social, en la vintena és l'accessibilitat comunicacional, l'accés a internet, com l'accés a l'aigua, ho demanarem, quan jo estigui al geriàtric, demanaré el meu dret a connectar-me. I segurament el podré tenir amb una pegatina d'aquestes o un tatuatge, perquè allò de les injeccions no m'agrada, però si no, està aquesta píldora que ara te l'injecten a l'estómac quan volen treure insulina. No? Aquests nous espais personalitzats, el gran risc és que no els decidim nosaltres, perquè nosaltres pensem que tenim això com l'hem configurat. No! La configuració entra en un càlcul que ja està predeterminat per perfils. I jo tinc això adequat a una senyora de mitjana edat tardia, que fa aquestes coses de mirar de tant en tant quin preu van els cotxes, poc, però les rentadores més sovint. No? Els nous espais seran individuals, el gran problema és que potser no els decidirem nosaltres. Les llengües seran un problema no per com es tradueixen, sinó quina raó hi haurà per aprendre-les. No hi haurà una raó acadèmica o comunicativa exclusivament, perquè ho tindrem solucionat, això. Podrem aprendre. Es tractarà per què ho fem. I aquesta idea més col·lectiva és el que pensa, llavors, quins altres espais hi han? Els espais de convivència, els espais d'argumentació comuna, els espais de construcció d'una realitat comuna, els espais laborals, prelaborals o d'aprenentatge compartit. Emergents i establerts. És un altre concepte que també tindrem que explorar. Merci. Que el plurilingüisme, diguem, a mi no m'espanta ni em preocupa, simplement m'ocupa, com ocupa amb moltes altres persones que es dediquen a l'ensenyament de llengües, i no només aquí a Catalunya, perquè els problemes no només ens passen aquí a Catalunya. A tota Europa el plurilingüisme és un tema que ocupa, jo crec que ocupa més que preocupa, i una prova d'això és que justament a finals de l'any passat, el 2018, va sortir el volum complementari del marc europeu comú de referència que gira a l'entorn del plurilingüisme. Per tant, hi ha un document sortit del marc europeu comú de referència que
tracta sobre el plurilingüisme. El que ens hauria d'ocupar i potser preocupar seria com gestionem aquest plurilingüisme, i en aquest sentit jo, des del punt de vista que m'ocupa, és en la formació inicial de mestres el nostre repte és veure de quina manera podem preparar els futurs mestres perquè puguin fer realment un tractament integrat de llengües a l'escola, que és una metodologia de la qual tots en parlem i que no sempre sabem portar a terme. I jo crec que el principal repte és aquest tractament integrat de llengües que permeti que d'aquí un temps no necessàriament sigui l'única llengua d'aprenentatge el català, perquè en relació amb aquest aspecte que es comentava en una intervenció del públic, per assolir l'èxit acadèmic hem de dominar la llengua d'aprenentatge, però també hi ha una llengua d'ús i una llengua vehicular, i hem de procurar que aquesta llengua també sigui present en els entorns que no són estrictament acadèmics. Però dins de l'àmbit escolar, el tractament integrat de llengües és el repte del futur, crec, i aquest aspecte no només ens preocupa a nosaltres, preocupa a tothom, i segurament és la manera com d'aquí 10 anys, quan treballem sobre el plurilingüisme, veurem que tenim estratègies, i hi ha recerques i moltes pràctiques interessants a les escoles, però encara continuem amb alguns punts foscos que fora bo que anéssim aclarint. No sé si l'Anna voldria afegir alguna cosa més. No, jo només volia insistir en que en aquest panorama de multilingüisme, que és clar que representa un canvi brutal respecte al que hem conegut, vull dir, estava en una situació de català-castellà. I ara, és clar, el castellà, degut a la immigració, ara és quasi de tercera generació, o sigui, els migrants que parlaven castellà, excepte els latinoamericans més recents, són els avis de les criatures actuals, no? En canvi, ara apareixen tots uns altres, però el problema per llocs de residència, per tot plegat, és que el castellà pot esdevenir la llengua habitual de les persones que no parlen castellà a casa ni el coneixien de res. Per tant, jo deia, el gran problema és el respecte absolut de la prioritat del català a les institucions, de la més gran a la més petita, i no sols de l'ús, sinó de la qualitat. No és tolerable que trinxin el català a la televisió pública catalana. No, no, els tertulians, mira, parlen com volen, però els locutors no. Els diaris, en les versions en català, que les fa el traductor automàtic i de quan en quan se'ls oblida, o que tenen unes estructures espantoses, si no es protegeix el català, la seva importància social, la seva qualitat, vol dir que si tolerem que es vagi desprestigiant, quin interès tindria la gent, encara que l'hagin après, a fer-lo servir? O sigui, és una qüestió de valor en borsa, no? O el català té un valor elevat, i això es defensa des de les institucions, l'escola en primer lloc. O sigui que el llegir no ens faci perdre l'escriure, no? Com diuen, o al revés. Ja. La taula en dues idees. Jo crec que la riquesa de la taula d'avui ha sigut una visió poliàdica i interdisciplinar del fet del plurilingüisme i de l'educació des de la vessant lingüística, que han aparegut en diferents intervencions els temes tecnològics com a eines, a vegades que afavoreixen però a vegades que compliquen enormement el procés formatiu. Penso que si meditem sobretot el que s'ha dit, hem de superar la situació escolar per anar a la situació educativa. Jo crec que hem de parlar de comunitat educativa i d'escola com un dels elements de la comunitat educativa, i després necessàriament hem de ser conscients com a professionals de l'educació, crec, el que va en dia que estem en una societat líquida i que la liquiditat de la societat en general fa que res siga permanent i constant, no? I per tant això és un repte que no sé com entomarem en la formació del professorat, però que el tenim damunt de la taula i ens hi haurem de posar. Moltes gràcies i que tingueu bon dia.